La clavícula és un os que uneix l'espatlla amb el tòrax. La seva funció és mantenir l'espatlla ben centrada en el tòrax i, per tant, quan hi ha un traumatisme que un cau sobre l'ombro al terra o posant la mà, l'energia que es transmet des del terra passa a través de l'ombro i a la clavícula, produint el que la majoria de les vegades és una fractura. Quan no és una fractura, es produeix una separació de la clavícula respecte a l'espatlla. Aquesta és una altra lesió que es diu inestabilitat. La més freqüent és la fractura, que afecta el terç mig. En el 80% dels casos afecta aquesta regió i no cal operar. El pronòstic és en general bo, però requereix que l'os consolidi, el qual tarda entre 6 i 8 setmanes, i per tant aquest és el temps mínim en el qual la persona ha d'estar fora dels terrenys de joc sense jugar. Si cal la cirurgia, aleshores s'ha de fer una placa amb cargols per reduir la fractura i aleshores el temps de recuperació és una miqueta a vegades superior perquè necessites també un temps de cicatrització de parts toves per evitar que hi hagi una infecció. En el cas de les luxacions, normalment no s'operen, la majoria és que la clavícula se separa una miqueta cap amunt respecte a l'ombro i això no cal operar-ho. Si se separa molt o la clavícula cap enrere o endavant, llavors cal operar i el temps de recuperació aleshores és una miqueta més llarg. En general, ni les luxacions ni les fractures acaben donant masses problemes de funció, tot i que pot quedar una petita deformitat, que la clavícula no sigui exactament igual que l'altre cantó, o una petita elevació respecte a l'altre cantó si és una luxació, però en general estan ben tolerades i no donen alteracions de la funció i menys per jugar a futbol.